El racó de pensar, a Territori 17. De cinema, sinó que el racó de pensar d'avui crec que ens parlaràs de la selectivitat, oi? Ah, exacte, exacte, perquè fa tot just una setmana milers de joves del nostre país s'enfrontaven al que és segurament un dels moments de la vida on passen més nervis i que pot ser, a més, molt determinant pel que és en el seu futur, a la seva vida, és com un moment clau, no? I és que durant tota la setmana passada es van celebrar les proves de la famosa selectivitat. Anem a la definició oficial del que seria la selectivitat. Parlem d'una prova obligatòria per als alumnes de batxillerat que té com a finalitat valorar els coneixements i capacitats adquirits durant aquests estudis i comprovar que es posseixen les competències necessàries per a realitzar amb èxit un grau universitari. I ja la definició en si comença a plantejar alguns dubtes dels que volem parlar a la tertúlia d'avui. Perquè fins a quin punt una sola prova pot determinar o ha de determinar l'accés a uns estudis en concrets i, per tant, el futur d'una persona. És justa la selectivitat com a via d'accés a la universitat feta o plantejada tal i com està feta ara? Aquest any, a més, també s'ha obert un nou debat pel que fa a la possibilitat d'oferir les proves en castellà, que en això, amb la pretertúlia que comentàvem ara amb els docents que ens acompanyen avui, veiem també que s'ha fet una visió una mica, potser exagerada, o més podríem dir, buscant una mica de morbo, quasi, per dir-ho d'alguna manera, sobre tot aquest tema de la llengua a la prova. Com han viscut i patit els joves de Catalunya la selectivitat després d'un curs complicat per aquests confinaments intermitents? I els docents també, com valoren aquesta prova i fins a quin punt es fan responsables després dels resultats dels seus alumnes, que això també ho volem saber. Per parlar de tot això avui estic superben acompanyada. Mira, d'una banda m'acompanya la Navet, que acaba d'entrar per la porta, pobreta, justeta. Bon dia, Navet. Bon dia, bon dia. Ella és estudiant i fa tot just una setmana a aquesta hora em sembla que estava patint moltíssim, segurament passant uns nervis que ara ens explicarà. I ens acompanya també l'Enric Alegre, ell és cap d'estudis de l'Institut del SUI, i la Feli Sánchez, que és docent del mateix institut. Bon dia. Bon dia. Doncs escolteu, som-hi, perquè començaré per la afectada directa. Navet, com va anar aquesta prova i com estàs ara ja, que hi han passat tots els nervis? No, molt bé, molt bé. La veritat, molt, molt nerviosa jo no estava. Realment considero que ens han preparat molt bé i que, vull dir, que portàvem 2 anys de preparació i total, que tampoc pots patir gaire per aquesta prova. Ara, però, sí que és veritat, no?, que hi ha un punt de nervis, un punt també del viatge, anar a una universitat a fer un examen així, potser. I no, ara molt bé, la veritat, és un descans, no?, que estàs més tranquil i que ja ho tens fet i estàs orgullós, no?, també de tot el que, tota la feina, i bueno, ja es veurà com ha anat. Perquè la setmana que ve ja teniu resultats. No sé si en el teu cas t'has posat com una... Tens un barem molt alt al que vols arribar en funció dels estudis? No, jo només vaig fer la fase general perquè me'n vaig estudiar a l'estranger, llavors no necessitava gaire nota, ja vaig fer un altre tipus de selecció, però sí, no, depèn molt de la persona, jo crec, llavors, lo molt que t'exigeixes i, no, vull dir que per un punt els nervis jo crec que també influencien això, si vas a més nota o menys, però no, jo la veritat estic molt tranquil·la, no, pensava que seria molt d'espera de, ostres, està a punt d'arribar, però que va, t'ha passat molt ràpid. Tranquil·la, sí, sí. Començo amb aquest debat que poseu una mica sobre la taula i via lliure aneu tirant, eh? Però sí, Fèlia. A mi m'agradaria aclarir 2 coses. No s'ho juguen tot a un examen. El 60% compta el batxillerat, eh? Per tant, durant 2 anys estudiant batxillerat i aquest batxillerat compta el 60%. La selectivitat, la part comuna, compta el 40%. Però anem aquí, precisament, o sigui, és correcte que no és una sola, no és tota una carta, però un 40 és una quantitat bastant alta, no? No dic que no. Hi ha gent que opina que igual hauria de comptar més, eh? Que hi ha raonaments de tot tipus. Llavors, no, deixa'm acabar. Llavors, després estan la part que s'escolleixen, dubtatives o d'específiques, que aquestes puntuen segons la carrera un 0,1, 0,2. No, jo més que res per aclarir que no és tot un examen, que és un 60% la feina de 2 anys. Per tant... I el 40% restant no és un examen, són molts 5 exàmens, no? Són, si no m'equivoco, són 5 exàmens, sí. No? Sí, català. Diríem 5 exàmens de 5 matèries comunes, algunes de les quals són com acumulatives, acumulen tot el coneixement que han adquirit al llarg de 6 anys, diríem. Sí, català, castellà i anglès està claríssim. D'una manera molt evident. Està claríssim. Jo afegiria també, no?, que el cúmul d'estudi que li afegeixes a una assignatura comuna, a la d'una assignatura específica, és molt diferent, també, perquè les comunes en general, doncs, català, castellà, també és com molt...
molt sentit comú, no? Al final, i en canvi hi ha assignatures com química o història, potser que li has de dedicar una miqueta més de temps, no? Perquè sí que és comú, però sí que ho has de treballar, i català i castellà potser també depèn de la persona, eh? Però jo, per exemple, al final potser inclús vaig dedicar-li més temps al castellà que a la història, però també depèn molt de l'alumne, no? I al final el que se't dona millor, això, ets tu qui et coneixes millor i que saps què portes millor i què portes pitjor. Sí. Llavors, d'alguna manera, si depengués de vosaltres, si imagineu-vos que ara teniu, sou ministro de l'educació... Home, segur que ho feien millor, veritat, no cal gaire, ho sento, però... El que vull dir és, d'alguna manera, si depengués de vosaltres, faríeu la selectivitat igual o plantejaríeu uns canvis en la manera en què la gent accedeix a la universitat? És molt difícil, s'ha de fer una selecció, no? Això sí que està clar, que s'ha de fer una selecció perquè hi ha carreres que tenen moltíssima demanda, com pot ser Medicina, pot ser els dobles graus de Mates i Física, i d'altres que igual no me sé de memòria. Però quina selecció fas? Jo crec que el més lògic és avaluar aquesta feina de 2 anys, per tant no canviaria gaire la selectivitat. Però mantindria d'alguna manera el valorar d'una banda aquests 2 anys i d'una altra el posem-nos a prova tots junts, no? Exactament, i que a més iguala molt amb altres escoles i centres tan privats, concertats com públics, no? Vull dir, la selectiva crec que fa també aquest anivellar. El que podríem debatre, perdona, és alguns exàmens. Sí. La forma que tenen alguns exàmens, o si podries fer l'examen d'una manera diferent, no? O si, de fet, els exàmens de selectivitat de tant en tant canvien, Vull dir que aquesta reflexió ja la fan els mateixos que l'organitzen, perquè de tant en tant van introduint canvis, diríem. Sí. Però jo crec que sí, que estic d'acord amb la Feli, que home, doncs no està malament que hi hagi una prova que iguali, que serveixi per veure com està tothom, totes les diferents formacions. Són molts instituts i moltes escoles. Mm-hmm, privades, jo ho he dit. Diria, moltes escoles privades que formen... Escolta, hem de garantir que, sí, que les notes que venen també reflecteixen una mica la... Sí, exacte. Un d'això d'igualtat, realment. És un d'això d'igualtat. Sí, sí. Jo crec que la clau és aquesta, no? Perquè al final crec que l'objectiu de la selectivitat no és tant veure o avaluar-te amb una nota, amb un, ostres, tu vals un 14, un 12, un 13, un 10, sinó més el veure el que s'ha portat a l'institut i com, no? Això és com igualar, com heu dit vosaltres, tipus, si, no sé, hi ha moltes avantatges i desavantatges en certs instituts o no, i això, doncs, com d'alguna manera controlar-ho, l'entrada a la universitat, que tothom tingui la mateixa possibilitat, no?, entre cometes. Llavors, en aquest sentit sí que diria que una selectivitat és necessària. Ara, però hi ha moltes maneres, també, no? Vull dir que al final és un debat, sí. O sigui, de moment, dèiem que pels pèls, però el sistema l'aproveu. Sí. Bueno, jo també. És, quan una cosa és tan imprescindible, s'ha d'aprovar. No és que ha d'haver-hi alguna manera, evidentment, ha d'haver-hi una selecció per entrar, també. I llavors... Podries canviar el sistema, clar, que les proves les fessin les cada facultat. Cada facultat, o més específiques, no? Podries canviar el sistema, però algun sistema de regular l'entrada hi hauria d'haver, per aquesta mateixa necessitat de que molta gent vol fer determinats estudis. I altres estudis que no tenen gent. I no hi ha tantes places, perquè, bueno, perquè home, però és que se'n creï més, bueno, no... No sé, la societat ja s'organitza, no?, per tenir els metges que necessita... Bueno, metges igual necessitem més, no? Correcte. Probablement després d'aquesta pandèmia... A la Feli l'hauríem de posar de ministra de més àrees, em sembla, aquí, No només d'educació. Perdó. Ai, està fantàstic. Hi ha una altra de les polèmiques que s'ha obert aquest any, que en realitat una mica el que m'explicàveu abans, és que potser s'ha fet més polèmica de la necessària perquè era, d'alguna manera, una cosa que ja existia. I parlem d'aquesta possibilitat de demanar l'examen en castellà, que, pel que m'explicàveu, ara ens ho explicareu millor vosaltres, no és tant un problema, perquè això és com una possibilitat que ha existit sempre, no? Ha existit sempre, i a més jo he participat diversos cops a selectivitat i s'havia ofert sempre a l'alumnat. Sempre en castellà, qui volia, què passa, era un tant per cent mínim, era més que res per si una persona venia de fora o havia estat els últims anys incorporats al sistema educatiu català, però en realitat s'oferia. Quants eren? Igual un o dos d'un tribunal. Aquest any també ho hem ofert, jo que he anat a selectivitat, del meu tribunal una persona, però s'han fet moltíssimes còpies en castellà, però això té uns costos econòmics que pagarem. Nosaltres. I per què hi ha hagut tanta polèmica aquest any amb aquest tema? Què ha passat? Perquè jo crec que és el tema que volen algú tocar els nassos. Algú ha tingut interès en que hi hagués aquesta polèmica, diria. Exactament. I ningú ha explicat... La justícia ha sigut que ha tingut l'interès o ha col·laborat amb interès individual d'algú. Ningú ha dit que això ja existia.
que aquesta probabilitat l'alumnat ja la tenia si volia fer l'examen en castellà. Què passa una persona que ha fet el sistema educatiu català tota la seva escolarització no demanava ningú, era totalment il·lògic, sí. Ho demanava pues, igual algú, no? Mm. Per motius familiars, personals o perquè acabava d'arribar. No, crec que aquí hi ha dos factors claus, no? Per una banda, el fet d'oferir la llengua, jo crec que és, o sigui, poder examinar-te en una llengua que no és teva o que no domines tant, doncs per això el cas d'una persona que s'ha adaptat fa poc o el que sigui és clau, però per altra banda sí que és veritat, no? Això que jo crec que és una polèmica pel tema també el que està passant aquest any i tot, amb el tema del català com a, no sé, com a llengua minoritària, no? Que s'està perdent, potser hi ha aquest punt de vista i potser per això també s'ha volgut com problemitzar, no sé com ho diria. Sí, fer problema. Més tant, no? O sigui... Perquè realment dèiem que l'única diferència, per així dir-ho, és que o sigui, abans, com que hi havia que normalment es demanava abans, i ara la diferència és que s'havien d'oferir directament, i això el que ha suposat, no? No es demanava abans, igualment era ja que ho demanava l'alumne, però era l'alumne que, si no ho oferia al tribunal, l'alumne ho demanava personalment. Sí. Ara no, el tribunal està obligat a oferir-ho. Exacte, a oferir-ho. Nosaltres estàvem el primer dia, abans de començar els exàmens, de fet, el primer examen era castellà, per tant... Sí, no, tothom no hi havia era en castellà. Per tant, el mateix dia no ens ho van demanar, tothom era en castellà, però normal, però el tribunal llavors ens va demanar si volíem algun examen en castellà i que si teníem algun problema, llavors si els que volien en castellà van demanar en castellà i també podies triar X exàmens o no. Història en castellà, però aquest em sembla bé en català, no? Vull dir, també depenent de l'examen que... M'agradaria fer una cosa, podries escollir també aranès, eh? Uh-huh. Era en castellà o en aranès, evidentment, en català, està clar. Sí, bueno. Però de fet, o sigui, d'alguna manera s'ha fet com un bombo, quan l'única diferència és jo el demano o tu me l'ofereixes, no? Qui paga la ronda, per si d'alguna manera. Però les còpies no han estat les mateixes, eh? No, jo no sé quanta gent ho va demanar, però quedaven blocs sencers de totes les matèries en castellà. Per tant, això, des del meu punt de vista... No, és malgastar diners públics, ho sento i ho dic clarament. Això per mi és malgastar diners públics. Ja està. Molt bé, no, però d'alguna manera crec que s'ha fet a nivell mitjans, a nivell, no sé, ha donat la sensació que era una cosa molt més grossa de la que realment hi ha darrere, no? Estem ja s'ha acabat el curs, ja està feta la selectivitat, però ha sigut un curs... Anava a dir que m'han així, que em feliç... Les persones i les dolentes, ja es trobarà molt a faltar. Però ens hem trobat en un any complicat. Perquè ha sigut l'any de la pandèmia, ja veníem d'un primer de batxillerat, en el vostre cas complicadet, i us heu enfrontat a la selectivitat després d'un any en el que segurament us ha tocat en algun moment doncs ara anar, ara no anar, i anar així trampejant amb aquesta assistència. Fins a quin punt us ha afectat a vosaltres com a alumnes i a vosaltres com a docents preparar aquestes proves amb aquesta situació? Bueno, jo és la primera vegada en no sé quants anys que no ha acabat el programa, que l'he acabat d'acabar en dates de... que ja havia acabat el curs, cosa que no m'havia passat mai, no? Quan havia acabat el curs, ja havia acabat tot el programa i llavors ampliava i feia preparació exclusiva de selectivitat. Jo penso que va estar molt més difícil el curs passat que aquest. El curs passat sí que va ser dur, tot aquest tercer trimestre, que es van deixar moltes coses sense adonar, que hem anat arrossegant, s'han hagut de reprendre aquest any, i que a més no estaven ni preparats ni tant en connexions, ni amb els ordinadors. Jo tenia un ordinador que no es connectava. Pensava que era la meva línia. O el micròfon. Estava i m'anava passejant per la casa, te'n recordes? I al final no, al final era l'ordinador que tenia del centre, no? Me'l van canviar, però això, fins que ho vaig saber el curs següent. Ja, també és, no, que hem fet part, una part presencial, una part no presencial, però jo trobo molt pitjor el curs passat. El curs passat, el tercer trimestre, per uns alumnes de batxillerat i que havien d'anar després a la selectivitat, ho vaig trobar molt més dur. Però jo crec que al final ens hem sortit, eh? Jo crec que al final ens hem sortit. Que s'ha organitzat molt bé, no? Vull dir que al final per tots ha sigut un moment, vull dir que no és que per uns... Aquest debat d'ostres per mi ha sigut pitjor perquè he fet primer i segon, o uns que, jo què sé, els que han començat la carrera aquest any, o inclús els que comencen primer d'ESO, vull dir, per tots, per professorat, per parents, per qualsevol persona ha sigut un any difícil, no? Vull dir... que al final, com ens hem adaptat, les solucions que hem intentat buscar l'any passat, intentar connectar-nos tots, quan no funcionava, intentar trobar les solucions, passar-nos els vídeos... sí, és veritat que ha costat més perquè era nou per tots, no? Intentaves i era un altre tipus de rutina, no era el mateix, no veies, estaves tancat a casa...
En canvi, aquest any, jo el canvi l'he notat més al començament, no? Que hi havia moltes coses que es donaven per fetes i que s'havien de, com de donar més suport, no? Perquè no s'havien acabat de tancar bé o... No sé, hi havia coses que costaven més de seguir o coses que notaves que anaves coix, no? Perquè dius, ostres, aquí em falta alguna cosa. I després, al final, pel temps, sí que és veritat, doncs, això, el temari, no? Que hi havia coses que anaves més ràpid, més lent, com que acumulaves tot, no? Al final és com, vale, vaig coix, has de reforçar això, reforçàvem això, després també faltava fer això, vull dir que tardàvem com una mica més amb tot, no? I al final va ser més pum, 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 hem d'acabar. I això també depèn molt del professorat, professors que per exemple, l'Enric ens va començar a enviar vídeos per seguir fent-ho, vull dir, és una super solució en comptes de dir, ostres, doncs tu combines, et mires el vídeo, i jo els vídeos me'ls he tornat a mirar per la selectivitat, m'ha anat genial. O això, no? És més còmode, a més, estudiar amb vídeos, no? Clar. Ja no has d'agafar jo el llibre i posar-te a subratllar, espera't que em poso l'Enric una exacte, estona. Exacte, totalment. No, però... la solució que se'm va ocórrer. Per exemple, no? Sí, això que venia del curs passat, no? Ve del curs passat, que va funcionar, perquè els nanos em van dir que els havia anat molt bé, doncs aquest any farem el mateix, venga, vídeos. Per això vull dir que cada professor ha trobat la seva solució, jo crec que en general s'ha estat molt bé, no? Ostres, doncs no podrem fer aquest temari, però bueno, acabem aquest i podem intentar juntar aquests dos. No sé, jo crec que aquest any, almenys això també ho he expressat, que crec que l'acompanyament ha sigut clau i que s'ha portat bé a terme, perquè jo crec que és molt important l'acompanyament i veure com està l'alumnat, com s'està portant i com s'està sentint i què porten millor, què porten bé, amb què podem donar suport, no? I tant per professorat com alumne, la comunicació, jo crec que aquest any ha estat molt, molt bé, en comparació amb altres anys que era més... no es donava potser tanta importància, no? Que mentre tinguessis, que ja tenies material, no? No, a mi m'agradaria dir una cosa, evidentment no és la solució la no presencial, perquè a més en matèries que jo necessito el feeling de l'alumne, de saber si ho ha entès, de no ho ha entès, recursar, tornar a repetir... Ah, online no va. Online no, és que l'online també, jo també entenc per parlar de l'alumnat, cinc classes online, al final desconnectes. Vull dir, jo em poso en el seu lloc i ho entenc. I clar, moltes vegades jo tinc moltes menys dubtes. També. Tinc moltes menys dubtes quan digo, què passa, que s'han tornat més gestos o què? Vull dir, alguna cosa està passant, no? Llavors jo entenc que desconnecten, que no sé què. I clar, quan tu estens allà, tu per les cares moltes vegades veus si et segueixen, si no et segueixen, si estan concentrats. I després la càmera, si no? Jo crec que hi havia alguns professors que ostres, dius, jope, doncs ensenies la càmera. Altres que directament doncs, apagaves la càmera i hi havia alumnes doncs, que... Ah, ja saps? Vull dir que al final... Si apagaves la càmera ja... Ja no saps, ja no pots interactuar tampoc amb l'alumne. No saps ni si t'estan escoltant. Vull dir que al final... És una representació cerebral, el que a classe seria un desconnecto i miro l'horitzonte. Sí, però això el professor ho veu de seguida. Clar. Això el professor ho veu de seguida. No hi ha interacció. Jo també m'agradaria dir per això que... O sigui, crec que tots ens hem adaptat, diríem. No teníem més remei, no? Tothom ens hem adaptat. Hem fet el que hem pogut. I jo tinc la percepció que els alumnes, ara no generalitzo perquè cada alumne és diferent i cada circumstància és diferent, però jo sí que tinc la sensació que els alumnes que estaven implicats en el seu procés d'aprenentatge els hi ha afectat poc. És una percepció personal, eh? És a dir, han sabut aprofitar també l'avantatge, entre cometes, que no és un avantatge, però la circumstància. L'oportunitat, no? La circumstància quina és? Que estic a casa, he d'aprofitar i tal, llavors tinc potser fins i tot algunes hores més per organitzar-me, no per poder estar prep. Jo la percepció de que l'alumnat implicat amb el seu aprenentatge no li ha tingut un efecte molt negatiu, com s'ha fet aquest any, diríem, que ha sigut com una cosa intermitent, diríem, i que ha sapigut, bueno, aquestes són les circumstàncies, aprofitar aquestes circumstàncies, no en el sentit que siguin una cosa bona, sinó esto es lo que hay, pues com jo puc viure amb això? Jo la percepció la tinc, diríem. I després, home, afegiria que també ens ha ajudat a tots, segurament, que l'ESPAU han fet, el que eren els criteris d'organització dels exàmens ha variat. Per exemple, en el cas de història, doncs, home, els hi facilitava. Podies escollir més. Això treia certa pressió, fins i tot. És a dir, igual han arribat amb menys pressió, en el cas d'història, jo crec, de manera clara, que altres generacions anteriors que no havien tingut aquesta oportunitat. A veure, jo crec que té els seus punts bons i dolents, per això, perquè en el cas d'història, com dius, té la part de que sí, et relaxes perquè dius, ostres, no cal...
hi ha temaris que no els he pogut treballar tant, doncs me'ls trec de sobre i directament no els estudio, però per l'altra banda crec que clar, és important no estudiar-te tots els temes i vull dir que al final, si et deixes un tema... Ha sigut una mica renovar-se o morir. Sentim la música aquesta que ens avisa que se'ns acaba la tertúlia i aquí teníem per una horeta més ben bona, eh? I tant! Perquè jo crec que ara tallarem la connexió, però igual aquí ens hauríem d'anar a prendre alguna cosa i seguir la tertúlia perquè estava força interessant. Escolta, Navet, moltíssima sort, de veritat, que vagi molt bé aquests resultats i el que t'espera ara amb aquest viatge. A veure, moltes gràcies. Fèl i Enric, també moltíssimes gràcies, perquè és una tertúlia emplenada. Gràcies per participar amb nosaltres. Jordi i Vicenç, us torno al relleu a Vic i m'acomiado perquè la setmana que ve, dijous, és Sant Joan. I ja marxem fins setembre. Què vol dir això? Que aquest és l'últim racó de pensar de la temporada. I avui, deixeu-me que us ho he contat aquest matí, era el racó número 99 des de que vam començar l'any 2019, més de 2 anys darrere d'aquestes tertúlies. Així que al setembre començarem, ens agarrem amb el racó número 100, que em farà molta il·lusió començar així una nova temporada. Així que gràcies, companys, ja us torno cap allà tota la bona energia i ens veiem aviat. Bon estiu, no? Bon estiu a tothom! Gràcies. Bon estiu a tothom, vinga. Sí senyor. Que vagi molt bé, moltes gràcies, Maria. Nosaltres, però, tornem demà al Territori 17. Exacte, i al setembre també tornarem, per celebrar el centenari del racó de pensar. Demà, per això, hi serem des de les 9 del matí i fins a les 12 del migdia. Adeu. Que vagi molt bé.